Hola, molt bona tarda. Terrassa té 11 aparells repartits per la ciutat que mesuren els nivells de camps electromagnètics generats per les antenes de telefonia. Uns equips que, de moment, no registren nivells superiors als límits establerts. Els expliquem de seguida, abans, el sumari. L'Oficina d'Intermediació Hipotecària fa un balanç positiu de la seva activitat. A la reunió no hi han assistit representants de la plataforma d'afectats per la hipoteca que volen reunir-se abans amb l'alcalde. El Servei d'Empresa de l'Ajuntament ha lliurat 515 diplomes als emprenedors que durant el 2012 van seguir alguna de les 28 accions formatives. Alguns dels assistents han aconseguit més d'una titulació. Ja està en marxa la 7a edició del cicle Vers Poesia, que s'allargarà fins al 23 de març. La programació inclou una 30a d'activitats per a infants i adults per divulgar aquest gènere literari. Fins aquest mes de febrer, Terrassa només tenia dos aparells per mesurar i controlar les zones emeses per les antenes de telefonia mòbil. Ara, gràcies a un projecte que la Generalitat ha pogut engegar amb diners europeus, la ciutat ha ampliat el nombre d'aquests equips a 9. Terrassa compta amb uns aparells repartits per la ciutat per mesurar els nivells dels camps electromagnètics generats per les antenes de telefonia i altres emissors d'ones. Fins ara només en tenia dos, però gràcies a un projecte de la Generalitat cofinançat per la Unió Europea, aquest mes de febrer s'han instal·lat els altres 9. L'objectiu és tenir controlats els nivells en zones considerades sensibles. A Terrassa hi ha mesuradors a diverses escoles, així com a l'Agrupació Astronòmica, al Casal Cívic de Xúquer, al Conservatori de Música i als serveis centrals de la plaça Didó. Aquests mesuradors són equips compactes situats generalment sobre les teulades on s'ubiquen les antenes. D'aquesta manera poden mesurar els nivells del camp electromagnètic en el seu punt de màxima radiació. Els resultats d'aquestes mesures es poden consultar al web de la Generalitat. Així es podrà disposar per primera vegada de dades reals a l'interior d'edificis, zones públiques i llocs d'elevada concurrència a Catalunya. De moment hi podem trobar les dades de dues estacions a Terrassa. Una d'elles, situada just al costat de la Llar de l'Ancianitat, a l'Avinguda Ben Marcet, dona, amb les dades recollides durant el mes de gener, uns nivells molt inferiors als límits establerts. La línia vermella marca els 27 volts per metre permesos. La línia blava indica els nivells d'emissió de l'antena que hi ha a la zona que no arriba a passar d'un vol i mig per metre. Un cop s'hagin recollit les dades, aquests aparells es cediran a municipis més petits per anar ampliant el radi d'acció. Aquest dimarts s'ha reunit la comissió de seguiment de l'Oficina de Mediació Hipotecària, una trobada per fer balanç i debatre les línies que caldrà seguir en el futur en aquesta matèria. Això sí, a la reunió no ha participat un dels integrants en aquesta comissió, la plataforma d'afectats per la hipoteca. La comissió de seguiment de l'Oficina d'Informació i Intermediació en matèria d'execucions hipotecàries fa un balanç positiu de la seva activitat. 13 mesos després de la seva constitució, s'ha reunit aquest dimarts per definir els eixos estratègics del programa social d'habitatge. Les línies estratègiques passen per enfortir els espais de prevenció per minimitzar els procediments d'execució hipotecària, dinamitzar un fons d'habitatge de lloguer social per situacions especials i d'emergència i crear a l'abril la taula local d'habitatge social. A banda dels representants municipals, de la comissió de seguiment en formen part el Col·legi d'Advocats, el de Procuradors, la Federació d'Associacions de Veïns, Càritas, Creu Roja, el Servei de Consum i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Precisament aquesta plataforma no ha volgut assistir a la reunió perquè volia reunir-se abans amb l'alcalde Jordi Ballart. Diuen que els han donat hora per divendres que ve, però que se'ls hauria d'haver escoltat abans d'aquesta reunió. Amb tot, divendres hi aniran, però ja avisen que hi aniran tots els membres de la plataforma que puguin. Nosaltres el que volem és que ens escoltin i que l'Ajuntament faci gestos valents, contundents, igual que està fent la gent, que està fent gestos valents, la gent està lluitant, la gent està parant desnonaments, la gent està agafant forces per anar a parlar amb el banc, doncs l'Ajuntament té de fer el mateix, defensar les persones i deixar-se de tantes reunions i comissions. A l'acció de la plataforma, diverses persones que han estat desnonades, com la Rosa i l'Alícia, han explicat el seu testimoni. Quiero que me quiten la deuda. Si quieren la vivienda, yo se la doy. Ahora me he metido y es mi casa porque la deuda es mía. Si la deuda es mía, la vivienda es mía. Què s'ha de fer? Lluita. Jo només dic que totes les persones que es troben en aquesta situació, que lluitin, que no es desesperin, que no s'enfonsin, que vinguin cap a la pa. Entre les mesures urgents que proposa la plataforma d'afectats per la hipoteca, hi ha aturar els desnonaments, posar més habitatge social a disposició dels afectats i fer front a les entitats bancàries.
Les AMPAs de les escoles Can Molló i Roser Capdevila continuaran amb les mobilitzacions de protesta. Representants dels pares i mares dels dos centres s'han reunit aquest dimarts al vespre amb la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, per tal d'exposar-li els perjudicis que suposa tancar al final de curs l'escola de Can Molló. La consellera ha comunicat a les dues AMPAs que la decisió política està ja presa i que no hi ha marxa enrere. Rigau ha tornat a exposar com a motiu principal del tancament la baixada demogràfica. Després d'aquesta reunió, ara els pares i mares estudiaran noves protestes que es portaran a terme en els pròxims dies. De moment, per aquest dissabte, hi ha un sopar popular a favor de l'escola de Can Molló. Actualment, moltes persones que estan en situació d'atur es plantegen emprendre un negoci. Per assessorar-los i acabar de donar-los aquesta empenta que necessiten, Foment organitza diversos cursos. Aquest dimarts s'han lliurat més de 500 diplomes als alumnes del 2012. Durant l'acte, l'alcalde Jordi Ballar ha recordat que la formació i els crèdits de les empreses són bàsics per als emprenedors. Aquests són alguns dels recent diplomats pel Servei d'Empresa de l'Ajuntament que aquest dimarts al vespre han rebut l'acreditació a Foment de Terrassa. En total s'han lliurat 515 diplomes a les persones que durant el 2012 van seguir alguna de les 28 accions formatives. Alguns emprenedors han aconseguit més d'una titulació. Els alumnes han seguit cursos per a emprenedors o d'acompanyament per a emprenedors, de consolidació empresarial o sessions formatives sobre temes d'actualitat. Però molt positiva, perquè tots hem sigut un grup de gent que ens trobem en un moment, diguéssim, que tenim ganes de fer alguna cosa, que potser ens faltava l'empremta aquesta o el cop d'esquena per tirar endavant, i jo crec que entre tots l'hem trobat. Quiero hacer una pequeña empresa de arreglos y confección. Y eso es lo que yo es mi proposición, que eso, y por eso estoy en estos cursos, para tener un amplio conocimiento de cómo va todo el sistema. A l'acte hi ha intervingut el regidor d'Ocupació i Consum, José Manuel Jiménez, i presidit per l'alcalde Jordi Ballar. Ballar ha agraït l'empenta dels assistents i, segons algunes de les últimes dades de la ciutat, ha augurat un futur millor per a empreses i emprenedors. L'alcalde, que ha reclamat una solució perquè el crèdit arribi a les empreses, ha destacat la formació com una de les sortides a la crisi. Us heu format, per això l'Ajuntament continua insistint en les estratègies de formació i reactivació econòmica, i per això també estem impulsant un futur pacte de ciutat per reinventar i repensar el futur de la nostra ciutat i, evidentment, doncs, moltes i moltíssimes coses més. L'acte ha comptat amb la conferència de la formadora i psicòloga Anna Jaumot, que ha plantejat els projectes, objectius, motivacions i resultats, així com les dificultats en què es troben les persones que volen impulsar el seu propi negoci. La secretària de Política Europea del PSC, Esther Niubó, ha visitat Terrassa aquest dimarts. La política socialista ha parlat de la Unió Europea i dels perills que poden afectar el seu model econòmic i social, entre ells els partits feixistes i populistes. El model econòmic i social europeu està en joc i per reformar-lo cal que el socialisme sigui més fort. Són paraules d'Esther Niubó, secretari de Política Europea de la Comissió Executiva Nacional del PSC i directora també de la Fundació Rafael Campalans. Niubó ha participat en una taula rodona a la seu dels socialistes terrassencs. Entre d'altres temes, ha parlat del model econòmic, del socialisme a Europa, de les eleccions de l'any que ve i de l'encaix polític de Catalunya a la Unió Europea. Que està en joc, sobretot el model econòmic i social, perquè és veritat que en un moment com aquest tenim que totes les polítiques, diguem, econòmiques que venen de la Unió Europea estan marcades per l'austeritat, per la reducció del dèficit, i el que és important és que per recuperar econòmica, per fer una, és a dir, per afavorir la recuperació econòmica i per sortir de la crisi, doncs ens cal un canvi de polítiques econòmiques, no? Tenir clar que la Unió Europea també s'ha de democratitzar, i amb això volem dir que el Parlament Europeu ha de tenir molt més pes. No pot ser que les decisions que pren el Banc Central Europeu o la Troika no acabin sotmetent-se al control democràtic del Parlament Europeu, que és el que finalment representa la voluntat de la ciutadania, i per tant cal que hi hagi una orientació més social i més democràtica de la Unió Europea que tenim en aquests moments. Aquí el que és important és que el govern català, si hi ha una majoria que vol en aquest moment la consulta, negociï amb el govern espanyol, igual que han fet ells, perquè es pugui acordar una consulta que sigui vinculant, legal i acordada, perquè tingui validesa jurídica per produir-se. Perquè en el marc de la Unió Europea i del dret internacional necessites que les coses tinguin la seva validesa jurídica. Esther Niubó creu que la Unió Europea estarà estancada fins a les eleccions alemanyes a la tardor. També alerta de l'auge de partits feixistes i populistes que tenen una clara vocació antieuropea.
El Pla Nacional de Valors, impulsat per la Generalitat, treballa per determinar nous valors aplicats a diferents àmbits com la sanitat, l'educació o la cultura. El grup de comerç s'ha reunit aquest dimarts per tercera vegada i ho ha fet a l'Escodi, a Terrassa. L'Escodi, l'Escola Superior de Comerç i Distribució, acull per primera vegada una reunió del grup de comerç que treballa per l'elaboració del Pla Nacional de Valors. Aquest pla és un projecte impulsat per la Generalitat entre 16 àmbits socials com el treball, l'educatiu, la salut o la cultura per reflexionar i treballar sobre els nous valors aplicats a cada sector. Es vol veure els valors que hi ha actualment en la cultura catalana però mirats des de la societat civil. Hi ha des de, evidentment, que es tracten valors materials, però també es parlen de valors més intangibles, com pot ser, no?, la consciència del consumidor, de què és el que li estem oferint al consumidor. No? I en coses tan materials com dir, ostres, el comerç que adopta seguir per baixar en preus, optar per un altre tipus de consum, potser un consum més conscient. Per això ho troquem des de temes totalment tangibles a temes més intangibles, que és com està canviant el concepte del comerç i de ciutat. Una desena de persones dirigides per Amadeu Barbany, impulsor de la Fundació Comerç Ciutadà, junt amb d'altres especialistes en els diferents àmbits del comerç, treballen amb l'objectiu d'identificar valors actuals al voltant del comerç detallista i dels seus clients. També es reflexiona sobre quins valors podrien esdevenir motor del comerç amb més projecció ciutadana. Aquest dimarts a la tarda el grup de comerç s'ha reunit per tercera vegada des del novembre del 2011, una trobada que també ha servit per descobrir l'Escodi com una important i pionera iniciativa de comerç. Aquests dies es fan feines de neteja al bosc de Can Déu, una actuació marcada dins les tasques ambientals de l'obra social Unim Caixa. L'objectiu és fer un espai destinat al lleure i al contacte amb la natura. Mantenir i millorar la massa forestal i poder oferir el bosc de Can Déu com a zona d'esbarjo i contacte amb la natura. Aquest és l'objectiu de les feines que s'estan fent sobre una superfície de 2 hectàrees a l'Espai Natura, al Centre d'Activitats Ambientals de l'Obra Social Unim Caixa Consell Territorial de Sabadell. En aquesta finca hi ha una masia del segle XV, Can Déu, que acull el Museu de la Vida al Camp i un bosc de 85 hectàrees de vegetació mediterrània. Es fan activitats i tallers i es calcula que l'Espai Natura Sabadell cada any atrau 150.000 visitants. Hi ha una elevada densitat d'alzines joves i amb aquesta actuació es pretén afavorir el seu desenvolupament retirant els pins blancs que dominen el seu creixement. D'aquesta manera s'accelera el procés de substitució de la pineda per un alzinar. Les feines forestals a la finca de Can Déu es venen realitzant anualment des del 2002. Cada exercici es treballa sobre una parcel·la d'entre 2 i 5 hectàrees per minimitzar les molèsties als usuaris habituals del bosc. També s'han dut a terme actuacions puntuals com la retirada del sotabosc o l'arbrat afectat per ventades o nevades. Aquests treballs s'inclouen al Pla Tècnic de Gestió i Millora Forestal de la finca i han estat notificats a la Generalitat de Catalunya. Recuperar la col brotonera és l'objectiu de les fundacions Miquel Agustí i Sant Galderic. Aquest dimarts s'ha fet una jornada per presentar el projecte que estan desenvolupant les dues entitats per tal de recuperar una varietat local que es cultivava a Terrassa i que pot convertir-se en un nou producte emblemàtic. La seu de la Fundació Sant Galderic ha acollit una de les ponències dels investigadors Joan Simó i Joan Casals. En ella s'ha fet un repàs a la història i estratègies de recuperació d'aquesta col. Una exposició sobre aquest producte es podrà veure a partir d'aquest dissabte al Mercat de la Independència. A partir de les 12 del migdia hi haurà un tast de diferents brotons i espigalls de col. D'un nou model, aquestes varietats adquireixin un valor. Comencem els esports amb rugbi. Els Carboners de Terrassa han presentat els seus patrocinadors per la propera temporada. Aquest dimarts, els agarens han mostrat les noves equipacions oficials del club.
Davant la difícil conjuntura econòmica és cada cop més complicat trobar patrocinadors en el món de l'esport, i més encara en aquelles disciplines minoritàries o que tenen poc ressò mediàtic. El club de rugbi Carboners de Terrassa, però, ha arribat a un acord per dues temporades amb tot un seguit d'establiments de la ciutat que han apostat per aquesta entitat nascuda ara fa 3 anys. La presentació de les noves equipacions s'ha fet aquest dimarts, com no podia ser d'una altra manera, davant la xemeneia de la Bòbila Almirall, un dels símbols del tèxtil terrassenc i que explica els principis fundacionals del club. Sí, és un esport minoritari, són temps difícils, l'economia està molt, molt fotuda, però bueno, hem tingut la sort de comptar amb aquests amics, perquè són més que sponsors, són amics, més que res doncs, fer una mica també de ciutat i de societat. El despatx d'advocats Fran Pelayo és el principal sponsor, però en aquesta aventura també hi participen el Cafè Bar La República i la cervesa artesana Simanya, que comercialitzarà una variant negra en honor als carboners. Vam optar pel rugby perquè és un esport que realment comparteix moltes de les nostres, dels nostres principis, no? La novetat, l'esforç, el sacrifici. I volíem també una miqueta ajudar la ciutat, una ciutat que ens ha donat molt, i som un despatx que ja fa 10 anys que estem aquí a Terrassa i que realment la ciutat s'ha portat bé amb nosaltres. És un esport que trenca amb l'esquema de la rivalitat a partir de la segona hora, no? A partir del tercer temps. Pues això era com molt atractiu, i poder-ho portar també en el nostre local i col·laborar amb ells, no només a través d'organitzar alguns tercers temps i algunes quedades de rugby, sinó també a través pues, de deixar els locals perquè facin passis de vídeos, perquè facin classes tècniques i teòriques, etc. Llavors, hòstia, no era tant l'aportació econòmica ni el retruc econòmic, sinó també tota la implicació d'estar darrere del rugby a Terrassa. El Club de Lleure Els Globus, que treballen amb persones amb discapacitat, també hi col·labora en l'objectiu d'integrar esportivament aquest col·lectiu a través del rugbi. I en bàsquet, victòries dels 3 equips terrassencs. El natació torna a situar-se primer al grup tercer de la Primera Catalana, després de guanyar el CUE, el Riera Cornellà. L'Esfèric i el Sant Pere es mantenen tercer i també continuen lluitant per l'ascens. El Club Natació Terrassa torna a liderar en solitari el grup tercer de la Primera Catalana de bàsquet. La seva victòria per 69-77 a la pista del CUE al Riera Cornellà, combinada amb la derrota del Gavà davant el Ribes, deixen els homes de Vicente Gómez en una molt bona posició per assolir l'ascens a Copa Catalunya quan queden 8 jornades per acabar la fase regular. Els del Baix Llobregat ho van posar difícil en la primera meitat, que va acabar amb un tanteig de 41-45, però a partir del tercer quart la natació va agafar el control del partit. La millora en defensa i el gran encert en el tir d'Albert Líndez i Eric Guerrero, autors de 47 dels 77 punts del seu equip, van ser determinants per la victòria. Hem de guanyar tots els partits que puguem per intentar assolir les fites que ens hem proposat, i llavors bueno, aquest partit era un partit que, lògicament, com tots els que venen, hem d'intentar guanyar partit a partit, i bueno, avui era important treure una victòria més. Els altres dos representants agarencs, Sant Pere i Esfèric, tampoc van fallar i continuen immersos en la lluita per l'ascens. El conjunt de Xavi Camacho es manté tercer a 2 triomfs del Gavà després de derrotar el Vilaseca per 68-51. Els tarragonins penúltims van ser un rival molt combatiu, però les individualitats dels locals a l'inici de l'últim quart van decidir. Ocupant també plaça de promoció d'ascens, amb els mateixos 15 triomfs i 7 derrotes que el Sant Pere, se situa a l'Esfèric. L'equip de Manel Blanco va derrotar el Messer Tarragona per 78-73. I pel que fa al bàsquet femení, destaquem una nova victòria de la JET. Va ser contra l'Arenys per 68-46. Victòria que permet a les agarenques continuar primeres amb les de Cornellà. En canvi, els altres dos equips terrassencs, el Natació Instituts Odontològics i la JET B, van caure derrotats davant els seus rivals. 3 victòries en 3 partits. Aquest és el balanç positiu de la Joventut Esportiva Terrassa des que va iniciar la fase per la permanència a la Copa Catalunya Femenina. L'equip de Pere Sancerni va derrotar per 68-46 l'Arenys, un triomf que li permet liderar el seu grup amb els mateixos punts que el Cornellà. No va ser un gran partit de les agarenques, que van sortir fredes a la pista. Desencertades en atac i donant moltes facilitats en defensa, les visitants van anar per davant del marcador durant la primera meitat. El descans arribava amb 26-31. A la represa tot va canviar. La JET va millorar la seva imatge, però no va ser fins a l'últim quart quan les agarenques van decidir el partit. La intensitat en defensa i la fluïdesa ofensiva van permetre a les de Sancerni guanyar amb molta comoditat.
No van córrer la mateixa sort els dos equips agarencs de la primera catalana. Al Natació Instituts Odontològics es complica les opcions d'entrar en la fase final d'ascens en perdre per 64-57 a la pista del Samà Vilanova. Tot i el bon començament de les agarenques, amb una Maria Ull motivant de l'equip en atac, les del Garraf van equilibrar el partit i van emportar-se el triomf gràcies a les seves individualitats i al joc irregular del seu rival. Amb aquesta derrota, l'equip de Marc Comelles cau a la quarta posició darrere del Club de Bàsquet Lleida. Precisament, les lleidatanes van ser el butxí de la JetB, que va viatjar amb moltes baixes i va sortir derrotada per un contundent 90-57. El conjunt de Germán Simón ocupa la novena posició. I en handbol, l'equip de Xavi Font continua lluitant per classificar-se per l'ascens. Amb la darrera victòria aconseguida davant el Montgrí, ja estan a tan sols 2 punts del play-off. L'handbol Terrassa té un peu i mig a la fase d'ascens a la Lliga Catalana després de la seva última victòria. L'equip de Xavi Font, que es manté tercer, va derrotar per 36-29 el Montgrí i a falta de 3 jornades per al final de la fase regular, només 2 punts separen els agarencs de la classificació per l'ascens. Un triomf a Fornells el proper dissabte els donaria el passaport. Tot i que el Cué visitava el pavelló de Can Llofresa, no va ser un partit gens fàcil. La bona actuació del visitant Creixell, autor de 13 gols, les aturades del porter del Montgrí i la permissivitat arbitral van evitar que l'handbol Terrassa marxés al descans amb avantatge. El partit estava empatat a 14. En el segon temps, cap equip aconseguia fer-se amb el control del partit. Els agarencs van dominar els primers 15 minuts, però el Montgrí va capgirar el marcador amb un parcial de 0-5. Amb 27-28 pels visitants, l'encert en atac i el gran treball defensiu del Terrassa van permetre en els darrers minuts superar el seu rival. I acabem els esports amb imatges de Corval. Després de l'eliminació de la Copa Catalana, l'assessoria Vallparadís va reprendre amb força la competició de Lliga. L'equip que dirigeix Miguel Ángel Torabuela no va tenir problemes per derrotar el Cué al Badalona per un contundent 37-12. Un parcial d'inici de 8-0 va encarrilar la victòria del Vallparadís. Alexis Escardívol, amb 10 cistelles, va ser el màxim anotador del partit. Els agarencs continuen líders en solitari amb 5 punts de diferència sobre els seus perseguidors, el Castellbisbal, el Barcelona i el Vilanova. Terrassa viu aquests dies una nova edició del cicle Vers Poesia. Exposicions, concerts, visites i un concurs omplen una programació adreçada a infants, però també a adults. Aquest dimarts, els més petits han pogut gaudir d'un taller molt especial a la Biblioteca Central. Els patrons de la pagesia, Sant Nin i Sant Non, han estat els protagonistes del taller infantil fet aquest dimarts a la Biblioteca Central. L'activitat ha anat a càrrec del grup arqueolític d'estudi i difusió del patrimoni, que ha explicat als menuts la relació d'aquests personatges amb la Seu d'Ègara. El taller forma part del programa d'activitats infantils del cicle Vers Poesia 2013, que també inclou exposicions, visites, concerts i l'hora del conte. A més, Vers Poesia compta amb actes adreçats a la població adulta, centrats aquest any en el poema escrit pel terrassenc Ferran Canyameres sobre les esglésies de Sant Pere, inclòs el poemari Com el Vallès no hi ha res, publicat l'any 1951. Una exposició de llibres centrada en aquesta poètica es pot veure durant tot el mes de març a les biblioteques de la ciutat. Aquesta és la 7a edició del cicle Vers Poesia. El programa inclou una 30a d'activitats per a infants i adults que se celebraran fins al 23 de març per divulgar aquest gènere literari. D'una banda, s'organitzen activitats dins i fora de les biblioteques municipals, de l'altra, accions a través d'internet. A més, s'ha convocat la 4a edició del concurs de poetes amateurs Vers Poesia, que organitzen el Centre Cívic President Macià i la Biblioteca del Districte 6è. El nom dels guanyadors i l'entrega de premis es farà el proper divendres 22 de març. El Teatre Alegria ha acollit aquest matí 2 sessions de contes dedicades a Pere Calders, organitzades pel PAME amb motiu del centenari del seu naixement. Hi han assistit més de 400 alumnes de primària de 4 escoles de la ciutat que han estat ben atents a les narracions d'Agustí Planes. Ens acomiadem avui amb un fragment d'aquests contes. Poden continuar informats a través del terrassadigital.cat. Que vagi molt bé, fins demà. Gràcies a Pere Calders. I m'agradaria explicar-vos algun dels contes. 3. El que a mi em va captivar és la manera de com ell escrivia.
Les coses es poden explicar de moltes maneres, però hem de tenir una manera molt especial. Molta imaginació. Molta imaginació. Vaig caure atrapat en el primer conte, que és l'últim que us explicaré. Pere Calders. Última cosa que us explico de Pere Calders. Va néixer a Sabadell. Va venir unes èpoques grises. Va venir una guerra. I els que no pensaven com els que van guanyar van haver de marxar. En Pere Calders va haver d'anar a viure a Mèxic. Es va exilar. I anys més tard, allà va continuar escrivint. I va escriure en comptes d'altres.